Jesús anava per les viles i pobles de Galilea predicant i anunciant la bona nova del regne de Déu. L'acompanyaven els 12 i algunes dones que els proveïen amb els seus béns. Jesús parlava a la gent amb paràboles i no els deia res sense paràboles. Deia... Escolteu, un sembrador va sortir a sembrar. Tot sembrant, una part de les llavors va caure arran del camí. Vingueren els ocells i se les van menjar. Unes altres llavors van caure en un terreny rocós, on hi havia poca terra, i de seguida van germinar, ja que la terra tenia poc gruix. Però quan sortia el sol, recremà les plantes i es van assecar perquè no tenien arrels. Unes altres llavors van caure enmig dels cards. Els cards van créixer i les ofegaren. Però una part de les llavors va caure en terra bona i donar fruit. Unes llavors van donar el 100, unes altres el 60, unes altres el 30 per 1. Per què els parles en paràboles? A vosaltres, Déu us dona a conèixer el misteri del seu regne. En canvi, els de fora, tot els arriba en paràboles. Per tant, escolteu ara vosaltres què vol dir la paràbola del sembrador. La llavor és la paraula de Déu. A tot aquell qui l'escolta, però no la comprèn, ve el diable i li pren la llavor, sembrada en el seu cor. Aquest és el de la llavor sembrada arran del camí. El de la llavor sembrada en un terreny rocós és el qui escolta la paraula i de seguida la rep amb alegria, però no té cap arrel. Creu només per un moment i a l'hora de la prova es fa enrere. El de la llavor sembrada enmig dels cars és el qui escolta la paraula, però les preocupacions, les riqueses i els plaers de la vida l'arrosseguen i acaben per ofegar-lo i no arriba a donar fruit madur. El de la llavor sembrada en terra bona és el qui escolta la paraula amb un cor bo i generós, l'acull i amb perseverança arriba a donar fruit.